Estem així en Gustavo, secretari de Templers de Burjassot, per a parlar sobre les Sitges de Burjassot. Pues, home, la importància va ser molt important perquè això és un monument que té vora 500 anys i principalment el crea l'Ajuntament de València per pal·liar la fam del poble valencià, perquè almacenaven sobretot principalment blat i bueno, mantintes no s'ha mantingut de ninguna manera perquè ja la imatge parla per si sola, però vamos, que és un monument que n'hi ha molt poques en Espanya i pense que se hauria d'haver cuidat molt més. Realment penseu que se podia haver evitat això? O penseu que s'ha cuidat el pati o s'ha... Home, evitar-se, si se manté una cosa, per supòs que no passen aquestes coses. Sí que és de veres que les poquetes obres que s'han fet, per exemple, n'hi ha una obra per a comunicar els silos, un en altre, que això debilitaren molt el monument i pense que això ha influït molt en la caiguda, la veritat. Pues moltes gràcies i esperem que s'arregli el pati com toca. Molt bé, gràcies a vosaltres. Portem molts anys lluitant per la defensa i conservació de la nostra herència. Mai hem deixat de denunciar l'estat del nostre pati de Sant Roc, el pati de Sitges. Portem anys demanant que se cuidara, que s'arreglara per evitar el que no volíem i que esta setmana ha passat. Volem que se depuren responsabilitats. No són xiquets i tenim més que clar que la declaració política de la caiguda del mur del pati de Sitges no ha sigut només per la pluja que mos han venut. Volem que s'investigui i que se veja quina és la causa de tot este mal. Volem que se respecte el nostre patrimoni, que és el mateix que dir la nostra història de poble gran, la història del poble valencià. No fer-ho és riure dels nostres antepassats i això no es pot permetre.